Som un element vertebrador de la comunitat valenciana i a nivell nacional i a nivell mundial. Tenim jugadors en moltes parts del món. N'hi ha 4 punts, el dorsal de leyenda, el segon és el llibre de los centenarios de Mestalla, que eixirà en el centenari. El tercer és el partit de llegendes, és el partit que se farà anualment en camp de Mestalla, de les llegendes del València Club de Futbol, un partit que volem que siga, a part de benèfic, volem que se plene Mestalla, de gent que els seus ídols eren aquestes llegendes que durem així a València. I el quart punt és el Museu Valencianista i reunir tots aquells objectes valencianistes de gent que ho tens a casa, que ho pots cedir per a crear aquest museu valencianista. Bueno, desde acá, desde Estados Unidos, quiero mandarle un saludo muy grande y un apoyo incondicional a la Asociación de Futbolistas de Valencia Club de Fútbol, animarlos a que sigan con este trabajo, ayudando a los ex compañeros en dificultades. Desde acá le mando mi apoyo, pueden contar conmigo para lo que necesiten y nada, esperemos que todo vaya mejor, que siga funcionando como hasta ahora. Penso que l'Associació de Veteranos del València és una cosa imprescindible perquè és el refugio i l'apoyo dels jugadors que hem estat en el València durant tota la vida. Esa labor tan importante que creo que hay que destacar a nivel social, representando al Valencia y ayudando a compañeros que desgraciadamente pasan por momentos difíciles. És una relació dels mateixos companyeros, ¿no? No solo consistís en el apoyo a una persona, sino consistís en el apoyo al València Club de Fútbol, a la entitat. I ahí és on tenim que remar tots a la vegada.